A la una, a les dos... Anem patxes. A veure, quiets i quietes. Aquesta nit tan especial per nosaltres i com bé ha dit, m'ha creuat la idea, és que li tenim una devoció, llavors. Alienat als astres, perquè demà, precisament demà, no? Sí. És per la mort dels meus fills, vagarà esperances, la selva dels capricis, les alegries terrenals, tot demana una mare. És aquesta l'esperança, el foc per amors antic germinant, vagues esperant per amors nous, entreteniments en com a nou, el foc del meu avenir. Tot demana una mare. Decideixo el color de la camisa. Decideixo, canviar o fer el mateix. Decidir, lliures iguals. Decideixo si tenir vida al meu ventre. A qui jo vull per amiga, amb qui vull fer-me gran. Decidim lliures iguals, decidim ser la pell que regenera, de cremades, tatuatges i senyal de mà. Decidim lliures iguals,